UGT i també vicepresident del CES. Bon dia a tots i totes. Jo m'havia preparat un discurs sencer que he destripat una miqueta perquè és obvi que avui no és un dia normal per el que succeirà en un present molt d'hora i potser tindrem que parlar una mica de com volem que sigui el Consell Econòmic i Social. És el que jo em dedicaré. És cert que dins d'aquest equip nou, d'aquesta direcció que tenim ara mateix, que vam començar el senyor Castellana i jo mateix alhora, hem encertat, com deia el meu company i com deien la resta de companys, hem encertat en el diàleg social i sobretot en posar-nos d'acord en moltes problemàtiques, discutint-les, sí, que té la nostra ciutat. Però ja ha fet una valoració el senyor Carles Puig molt mesurada de la situació actual de la ciutat de Barcelona i ha parlat i hem parlat de transport públic i social, d'energia, de turisme. Nosaltres hem discutit sobre el comerç de la ciutat de Barcelona àmpliament, hem discutit sobre la indústria, l'ocupació, les condicions laborals, hem discutit sobre la pobresa i sobre els riscos psicosocials aquí a la ciutat de Barcelona, però m'agradaria que la direcció del CES continués sent d'una manera dialogant com és fins ara, com està sent fins ara, i sobretot que el Consell Econòmic i Social de Barcelona no fos un creador de paper. Des del principi de la nostra andadura hem encertat, tots els que estem en aquesta taula, que el Consell Econòmic i Social no pot ser només un creador de dictàmens i de documentació perquè algú algun dia pugui llegir en el futur, sinó que hem de ser crítics, constructors i sobretot reflexius de les problemàtiques que té la nostra ciutat i buscar solucions adients a les mateixes. I això fins ara ho hem treballat molt bé i m'agradaria des de la UGT demandar al consistori, que estic segur que tindrà la mateixa forma de pensar que nosaltres, que la propera direcció del Consell Econòmic i Social, sigui la que sigui el suficient reflexiu i crític per intentar buscar solucions a les problemàtiques que existeixen. El Consell Econòmic i Social, per respecte a la ciutat de Barcelona, no pot ser única i exclusivament una biblioteca. Ha de ser aquell fons on tots els actors que estan revertint les seves idees a la societat de la nostra ciutat posen solucions als problemes, com deia el meu company Roger, dialogant i moltes vegades baixant del seu terreny a l'altre terreny per intentar el millor per a la nostra ciutat i els nostres conciutadans. Dic això perquè no destripo quasi bé res, perquè està al document, que tant els sectors que estem aquí hem posat el nostre granet de sorra dins del document, dins de la memòria, i que dins de la memòria queda clar que començarem a partir d'avui una nova andadura i des de la UGT volem donar-li moltíssimes gràcies a l'actual president, el Cesc Castellana, i sobretot deixar clar que la UGT considera que el Consell Econòmic i Social ha de ser crític i constructiu alhora, però sobretot un valor adequat per a la nostra ciutat. I res més. Gràcies.